El món riquíssim del músic israelià Omer Avital, el personal estil de guitarrista nord-americà Dave Mitchell i l'art del compositor i guitarrista flamenc Chicuelo són les grans atraccions del Festival Menorca Jazz Primavera, que aquest divendres ha encetat una nova edició amb la música o mescla de jazz tradicional i electrònica de l'Hivert Fortuny. Els experts l'aclamen com un poeta del jazz. Omer Avital, un artista àmpliament reconegut en l'escena internacional a terra aquesta primavera en el Festival Menorca Jazz, que enguany arriba a la seva 19a edició. Però el músic israelià considera com la substància i esperit del multiculturalisme musical no és l'únic plat fort del certamen, que visitaran també el guitarrista Dave Mitchell i el duo de luxe format pel pianista menorquí Marco Mezquida i la guitarra flamenca de Juan Gómez Chicuelo, dues personalitats artístiques a l'alçada d'un festival que millora any rere any. El bo que té aquest programa, que hem fet tan complet, que és per tot tipus de públic. A un que li agrada més el jazz de sala, el jazz clàssic, vindrà en el de Dave Mitchell, i en canvi un que és més de swing i un pot de blues, doncs vindran els palmarans, la família. L'Indie Exchange, una trobada de ballarins de l'indie hop de diferents procedències, és una de les novetats destacades del certamen d'enguany. A més de 100 inscrits, a manca de 40 dies per la trobada, l'èxit de la convocatòria sembla assegurat. Bàsicament se resumeix amb activitats en el carrer, ball lúdic, perquè l'indie hop se caracteritza per ser un ball social, es balla en parella, però balles amb persones que pràcticament no coneixes. Després de 18 edicions, el Festival Menorca Jazz Primavera progressa i eixampla la seva audiència. De cada any sempre ens hem de reinventar i també és una mica de jazz, que a vegades improvisam una mica perquè és l'essència d'aquesta associació, que intenta de fer les coses bé, millorant. El festival compta amb la col·laboració de diferents entitats, entre les quals aquesta casa i B3, que n'és enguany el mitjà oficial.